Per aquesta ponència tan inspiradora i sobretot tan necessària, on ens ha quedat clar que la IA no és un destí, sinó és un combustible per a aquesta competitivitat i sostenibilitat que la nostra indústria reclama el 2026. Ens has ajudat a entendre que no és només tecnologia, sinó que es tracta de tenir visió estratègica. I precisament per agafar relleu en aquestes idees i per aterrar-les en el dia a dia empresarial, passem ara a la que és, sens dubte, una de les sessions més esperades d'aquest matí. És una taula que ens fa especial il·lusió presentar perquè compta amb els partners, els patrocinadors oficials del Connect AI Industry Congress. Són les empreses que no només fan possible que avui estiguem aquí, i això sigui una realitat, sinó que estan liderant la transformació digital de la indústria amb projectes reals. En aquesta taula rodona abordarem temes fonamentals, com passar de simples proves pilot a una implantació real i escalable a tota l'organització. Parlarem també de l'impacte en els equips i en la cultura interna. Hi haurà moment per la reflexió sobre l'ètica i la regulació, que són les claus per garantir una IA responsable i sense biaixos. Per posar ordre a tot aquest coneixement, saludem a la Gemma Batlle, que és Head of Business Development for the Startup Ecosystem Eurecat. Ella moderarà aquesta sessió. Hola, Gemma, benvinguda. I a banda de la Gemma, rebem els ponents que són l'Ester Vilanova, directora de Solucions Digitals d'Anfos 21, l'Albert Rodrigo, AI and Data Business Development Manager de Mas Orange, Bruno Alba, Account Director, Industry and Consumer a Catalunya i Balears de IESA, i en Pau Vila, director general de LCPAC. Un aplaudiment per tots ells. Perfecte. Doncs bon dia a tots. Passem amb aquesta taula on comentaven els presidents com passem de la fascinació a l'acció, com passem en implementar aquests projectes d'IA amb representants dels 4 sectors, dels 4 clústers impulsors d'aquesta Connect AI Industry Congress d'avui. I en la primera ronda parlàvem de com estem preparats per a aquesta intel·ligència artificial i com, des del punt de vista de les empreses que representeu, com podem saber si una empresa està realment preparada per començar a implantar la intel·ligència artificial, amb quins indicadors es basa, si són des del punt de vista dades, talent, processos, estratègia, negoci, com ho veieu? Nosaltres, la manera que ho veiem, creiem que és una mica, i jo, disculpeu perquè ara donaré lliçons d'una cosa que jo no vaig viure, que és l'adveniment d'internet. Sí que jo vaig néixer més o menys en la línia, però pel que m'expliquen, que es va viure corporativament, i perquè té sentit que sigui, és una eina tan àmplia i amb uns usos tan diversos que al final tu estires el fil i veus fins on et sents còmode i fins on et porta. Llavors, jo no crec que hi hagi una mena de llindar en el qual podríem dir jo ara en aquest llindar estic preparat o no estic preparat, sinó que es tracta d'explorar i potser d'aquesta exploració treus alguna cosa de profit, potser et fa replantejar que a priori tu consideraves que ho portaries en una direcció i va cap a una altra. Jo crec que la barrera és tan baixa perquè al final ChatGPT el podem pràcticament fer servir tots. Vull dir, no té un problema de cost, no té un problema d'infraestructura, que necessitis, no sé, jo recordo els molt veterans de la casa deien és que al principi teníem VisiCalc amb un Apple II, clar, llavors allò era una inversió inicial, havies de saber com es programava, havies de saber on l'havies d'anar a comprar i qui te'l muntava i si s'espatllava on anaves. ChatGPT, al final és una pàgina web, o qui diu ChatGPT diu qualsevol altre model, que a més té una versió gratuïta, que a més no té infraestructura, sí que en té, però no té infraestructura des del punt de vista que la PIME haguem de provisionar una infraestructura.
Llavors, jo penso que és a demanda i que es pot viure amb aquest mode d'exploració. Nosaltres ho hem viscut amb un mode d'exploració. Després, evidentment, vas estirant aquest fil i ho vas aterrant i ho vas descartant, i insisteixo, idees que potser semblaven brillants i després a la pràctica has vist que no acaba de ser la millor aplicació, i al revés, i fas una cosa i després dius, ostres, no se m'havia acudit això, aplicar-ho en aquest àmbit. I, per tant, nosaltres hem començat amb aquesta informalitat, sense tenir un master plan, sense tenir una cosa molt rígida, i un cop anem veient què en podem treure i el cost-benefici es va aclarant aquest camí. Sí, no sé, Bruno, ¿cómo lo complementarías? Bueno, yo creo que la pregunta sería más, ¿qué empresa no está preparada para utilizar inteligencia artificial? ¿Por qué? Porque al final yo creo que a nivel personal o a nivel de empleado, en la empresa se está utilizando inteligencia artificial a través de ChatGPT. Lo que pasa es que yo creo que en ese sentido las empresas tienen una ventaja, que ya ese uso tecnológico, esa barrera tecnológica la han pasado sus empleados porque lo están utilizando a nivel personal, pero en el ámbito profesional. Con lo cual, aquí lo que deberíamos de hacer las compañías, lo que hemos hecho, es incluirlas dentro de la estrategia empresarial para delimitar un marco de uso en la empresa, garantizando la seguridad de los datos y, sobre todo, marcando un poco esos beneficios que puede aportar la IA en ese sentido. Con lo cual, yo creo que cualquier empresa puede utilizar la inteligencia artificial, lo que pasa es que está en un punto de madurez distinto, y ahí es donde yo creo que hablaremos un poco más adelante, es cuáles son un poco las prioridades que tiene que tener para poder implementar y desarrollar ese proyecto de inteligencia artificial. Perfecto. Aquí comentabas, ¿no, Bruno?, incorporado ya directamente en la estrategia empresarial y teniendo en cuenta también hasta qué punto y hasta qué barreras, hasta dónde puede llegar desde el punto de vista de la empresa y el empleado. Y ahora no sé si desde el punto de vista quizás más de la telco, de la empresa digital que representas, Albert de MasOrange, ¿cómo lo veis vosotros, que tenéis las dos perspectivas también? Clar, nosaltres tenim perspectiva d'implantar la IA tant a processos interns com a externs. La part nostra d'apropar la IA i la implantació a pimes, en aquest cas, i a empreses de mides molt diferents, ens permet poder fer símils i poder fer, si podem dir-li, benchmark d'aplicacions. Llavors sí que és cert que aquí l'estructura de dades ens importa molt, ens hem de ficar en analitzar bé com estan les dades i quin és el flux d'aquesta informació. Sí que és cert que, responent també a la pregunta d'abans, jo crec que qualsevol empresa està preparada per implantar la IA. Òbviament hi ha nivells d'implantació, no hi ha cap llindar de mercat que dius el que deia el Pau, no? A partir d'aquí podem implantar ja la IA. Jo crec que és bastant comú dir, ostres, que empreses ens vinguin i ens diguin, escolta, Orange, per on podem començar a implantar la IA? I aquí sí que és cert que ens fiquem a analitzar cada cas particular i en diferents estats de maduresa i en diferents tipus d'aplicació de la IA ens fiquem a acompanyar en aquest canvi d'implantació de la IA als nostres clients. Sí que és cert que, òbviament, el ChatGPT, per exemple, ha fet una labor molt de democratització de la IA i realment entra, a part dels nivells més superiors de les companyies, entra per als propis empleats que ja utilitzen aquests models de llenguatge natural a nivell personal, i això fa que aquest accés a la informació i a l'ús d'aquest tipus de tecnologies sigui molt més fàcil per tot el resta de companyies. Molt bé. I llavors, aquesta és la visió que deies, de com acompanyeu moltes vegades amb aquesta adopció i implantació de la intel·ligència artificial, però llavors hi ha altres sectors, com l'Ester, que treballa molt amb infraestructures crítiques o amb temes de l'aigua, que també la intel·ligència artificial ja forma part també d'aquest dia a dia. Sí, el mateix que ells. O sigui, quina empresa no l'està fent servir? O sigui, una cosa és que una empresa tingui una estratègia i tingui pensada en quins processos utilitzar-la i en quins no utilitzar-la, però utilitzar-la l'està utilitzant tothom i, de fet, qui no ho està fent està perdent eficiència, perquè estem guanyant tots moltíssima eficiència amb això. En el nostre sector podem diferenciar els que tenen dades, que llavors sí que implementen la intel·ligència artificial o han d'implementar-la per la gestió de les dades, dels que ofereixen serveis a les empreses que tenen dades, que llavors el que fas és oferir serveis per millorar la gestió d'aquestes dades. Molt bé, doncs comentaves ara, Esther, tot el tema de les dades, que és un dels punts a vegades de partida, de quina pregunta volem respondre i quines dades tenim que ens poden donar de forma objectiva resposta
amb aquesta pregunta, amb aquest problema, no? Però des quin punt de vista, no? Quins passos recomanaríeu, no? Vosaltres que ja heu implantat projectes d'IA, no? Abans de començar a implantar, no? Si faríeu primer una diagnosi, un pilot petit, una definició d'un cas d'ús, la implicació de direcció, la implicació en tota l'estratègia, com comentàveu. Quins són els primers passos inicials que recomanaríeu des del vostre sector o empresa per implantar un procés d'intel·ligència artificial? Bueno, nosaltres, jo no puc dir quins són els passos perquè nosaltres som un end user, per tant segurament em direu que està molt poc ben enfocat. No? El que a nosaltres ens ha passat és que anàvem una mica amb el xip de que això seria tot molt conversacional, és a dir, que tindríem unes dades i tindríem com una espècie de xat que li podríem demanar coses o que ens podria orientar, i al final el gran descobriment és tot el tema del que en diuen el vibe coding, no? Que al final a l'empresa podem fer programes sense tenir programadors. No? I això per nosaltres ha estat també un tema interessantíssim perquè al final per les pimes quedàvem exclosos d'aquest luxe que era tenir software a mida. No? I al final petits softwares a mida que no tenen per què ser d'una immensa complexitat et poden fer molta eficiència encara que no sigui conversacional. És a dir, una cosa tan senzilla com dir, escolta, jo tinc una operativa concreta de càrrega i descàrrega de camions i tinc al final un miniprograma que m'està ajudant a donar-m'ho ja més digerit. No? A dir, mira, posa primer això tot i ho has de posar d'aquesta manera. Això abans eren 100.000 euros, no? I tenia un equip de no sé quants informàtics i que quan volies canviar-ho havien de tornar a venir i per tant no hi havia gaire flexibilitat i estava, en definitiva, fora de l'abast de les pimes i a més un tema de grans empreses. Aquí al final ara fem experiments així, vull dir, la setmana passada una companya deia, ostres, és que últimament què li passa a la gent? Tothom demana fitxes tècniques, doncs vam fer un miniprograma per ajudar a fer fitxes tècniques automàticament, vull dir, en 10 minuts, no? Llavors no és conversacional, al final és una eina, la tens allà i et minifà un procés que llavors per això no fan falta dades en si, per això senzillament et fas una utilitat, no? El tema dades, clar, això és més complicat. Nosaltres aquí hem separat molt el que és la part fàbrica, la part industrial, de la que és la part oficina. La part oficina el que hem fet és penjar Google Drive, sincronitzar-ho, les carpetes públiques, que entenem que no hi ha informació. Llavors, per què? Perquè manuals de manteniment de màquines, temes de contactes comercials, això que al final podem fer preguntes sobre Gemini sobre això, perquè ja no sé si fem servir el Gmail corporatiu, etc. Tenia sentit fer-ho així. Tema industrial, aquí apareixen altres reptes. És a dir, nosaltres resulta que a la fàbrica hi ha molts sensors, tenim 4.800 sensors, però no estem guardant la informació d'aquests sensors. O sigui, la podem llegir en temps real, podem graficar-la, però no tenim un disc dur on hi ha les dades aquestes guardades. Per tant, aquí hem de començar primer fent data parks o com li vulguem dir, i per tant aquí encara no estem aplicant la intel·ligència artificial perquè aquí el primer descobriment és que necessitem guardar les dades. Sí, yo creo que lo que has comentado es importante. En la primera parte decías, hemos encontrado un caso de uso, ¿no? Hemos detectado, con lo cual yo creo que las pymes deberían de plantear y buscar un caso de uso que les pueda aportar dentro de sus procesos y que puedan medir ese impacto que ha tenido. Yo creo que sería la primera parte para, de alguna manera, empezar a iniciar ese proyecto de IA. Después del caso de uso, también ves si internamente la infraestructura, como comentabas, tecnológica, me lo permite o qué coste voy a tener para poder implementarla. Yo creo que aquí podemos jugar con partners tecnológicos, como puede ser el caso de Orange o de IESA, que pueden ayudar a las pymes a iniciar o tener esas capacidades o esa tecnología actualizada para justamente extraer todos esos datos que son antiguos, incorporarlos en una base de datos, en este caso que aplica a la IA. Y ya creo que también es importante que dentro de la empresa, lo que comentabas, ¿no? Fomentemos un poco el uso y entender la IA cómo puede aportar valor a las personas o los empleados en beneficio de realizar tareas que tienen mucho más valor y tareas que a lo mejor eran repetitivas o de alguna manera tareas que no eran muy productivas, ayudarles en ese sentido a poder ser más ágiles en ese ámbito. Sí, aquí la postura nostra dintre d'Orange és una altra diferent. Entenc que hi ha la posició d'aquesta de dir, ostres, jo detecto un cas d'ús, fico les eines i la gent que s'ha d'involucrar en poder aconseguir fer aquest programet i més aprofitant-nos de la idea generativa que ens permet democratitzar molt aquest tipus de tecnologies. Abans deies,
per fer un projecte d'aquests ens feia falta una infraestructura, un ecosistema que segurament no tenim a nivell pimes, però bé, nosaltres, el nostre punt de vista des d'Orange és dir, escolta, anem a fer un mapeig complet del que és la companyia, què necessita, com ho necessita, també a nivell regulatiu, ara mateix i normatiu, ens hem de ficar bastant seriosos en aquests aspectes i llavors el que procurem fer en aquest tipus d'entorns, sobretot en entorns pimes, on la idea de la IA pot ser difusa a vegades, el que fem és, ens apoyem molt de workshops. Què fem de workshops? Fem un workshop primer explicatiu del que és la IA en un entorn laboral, en un entorn de pime. Aquí portem casos d'ús externs perquè la gent pugui ja fer símils en la companyia, expliquem i apropem la IA, la seva implantació als empleats com a tal, i això ens permet que després a l'hora de fer aproximacions amb casos reals d'ús dintre la companyia, la resistència al canvi i a l'hora d'aplicar la IA ens és molt més fàcil. Llavors, amb aquesta explicació del que és la IA, permetem reduir la resistència, la diluïm i a partir d'aquí ja sí que fem tallers involucrant molta gent de l'empresa on comparteixen el seu dia a dia, com va el flux d'informació, per on viatja les dades i a partir d'aquí som capaços de mapejar els processos i el joc amb la informació per aconseguir aixecar casos d'ús i a partir d'aquí veure quin és d'aquests casos d'ús els que tenen millor retorn, el que ens interessa més implantar i a partir d'aquí ja ens fiquem a implantar-ho, però sempre des de missió estratègica i sempre amb l'altra mà, que és la part normativa, que òbviament a nivell de governança i a nivell de segurització de les dades, governança de dades, també la part més de sobirania digital, ens interessa també tenir-la controlada dintre d'una pime, que si no sempre estem depenent d'altres sistemes que tampoc ens interessa. Sí, potser com a síntesi, però no sé si m'atreviria, jo diria que és una estratègia. O sigui, que el que és necessari és, a nivell d'empresa o a nivell de serveis, definir una estratègia. Analitzem què fem, què podem millorar i què volem millorar i com ho hem de fer i com ens pot ajudar la IA per fer-ho. O sigui, anem a organitzar-nos, no ho fem per fer, no posem IA per fer, sinó en què ens pot ajudar i com hem de fer. Si estem recollint dades però no les estem emmagatzemant, doncs aquí tenim un punt de millora de cara a l'endavant. En el nostre cas, hi ha gent que està recollint dades cada 5 segons. Cal? Potser no cal, no? Anem a estructurar-nos, anem a pensar per què ho volem i anem a veure quines oportunitats tenim. Si, per exemple, estem nosaltres en el nostre sector, però hi ha moltes coses. Estem fent l'estratègia de com millorar amb la IA la gestió de les aigües subterrànies a tota Espanya. Doncs anem a analitzar quines dades tenim, què s'ha fet fins ara i a on podem millorar i què ens pot aportar. Hi haurà coses que no, que com s'estava fent fins ara ja està bé, doncs escolta, anem a preparar-ho per si més endavant hi ha més solucions, però la clau no és l'estratègia. Per mi està molt clar aquesta part que deia l'Ester de l'estratègia. Sí que és cert que la part de fer una foto inicial d'on estem és molt clara i és relativament senzilla de fer. El que és complicat és veure on volem arribar. Sí. O sigui, perquè aquí sí que és cert que aquí la imaginació de cadascú funciona com funciona, hi ha gent que té més idea, hi ha gent que fa volar coloms a vegades, i aquí sí que és cert que aterrar-ho en una situació futura d'A6 ideal, o sigui, és clar, el to be ideal és complicat, llavors aquí sí que és cert que intentem dir, escolta, de forma més o menys raonable podríem arribar aquí. I aquí ja hem de començar a caminar, en temes de dades, aquí podries debatre si cal agafar sensòrica o agafar dades de la sensòrica cada 5 segons, potser ara veus que no té sentit, però pot ser que en un cas futur et faci falta o et t'anés bé tenir-los. Llavors aquí sí que és cert que entrem al debat de realment serà útil en un futur tenir aquestes dades. Ara no, evidentment, però pot ser en un futur, en un cas d'ús que et permeti regular la part de l'aigua de clavegram, pot ser que et sigui útil. Desconec, potser segurament no, però hi ha casos que també hem de guardar la carta de dir, escolta, pot ser que ara no em serveixi, però amb una visió estratègica a llarg termini pot ser que em faci falta en un futur. Sobretot a nivell de dades, perquè sempre part del problema que trobem a moltes empreses, sobretot quan implantem temes d'IA, és que tenim un llegat de no recollir dades, no emmagatzemar-les, no tenir un històric que ens limita molt a l'hora d'implantar la IA. I això també és un repte que hauríem de ser capaços d'aconseguir guardar-nos a les espatlles per aconseguir implantar-la en un futur. No sé si per aquí discrepeu, teniu... Yo creo que también tiene razón, Albert. A ver, lo que sí es importante es que Cataluña tiene un ecosistema tecnológico muy potente, tiene un ecosistema de empresas tecnológicas que pueden ayudar a las pymes en su primer paso, ¿no?
Al final, pues todas las pymes pueden disponer de asesoramiento pues, a nivel de consultorías tecnológicas, a nivel pues, también de empresas como operadores que le pueden ayudar. Y yo creo que es importante que las pymes puedan aprovechar, ¿no?, ese ecosistema que tenemos, que es muy potente en Cataluña, para iniciar los primeros pasos ayudándose pues, de esas empresas tecnológicas que pueden aportar esas capacidades y que les pueden ayudar, pues lo que tú comentabas, ¿no?, a poder iniciar un proyecto, ver dónde quiero ir o dónde quiero llegar, pero con un plan y metido dentro de una estrategia empresarial en concreto. Sí, aquí, per exemple, doncs, ja, lligant amb el que comentaves ara, Bruno, de l'estratègia, ja a la presentació de l'acte la secretària Maria Galindo ja comentava, no, que ja anem per la segona estratègia a Catalunya d'IA que tindrà vigència fins al 2030, no? I tot l'ecosistema que hi ha i com unim la part, tota la indústria, tots els tipus d'empreses i també tota la capa social que té tota l'aplicació de la intel·ligència artificial. Comentàveu també, no, una mica, doncs, fa molts anys que s'està treballant amb intel·ligència artificial, la generativa és l'última de les últimes, no? O la que ho ha massificat o ho ha popularitzat més entre tots els ciutadans i usuaris finals, però fa molts anys que s'està aplicant, no? I doncs dèieu, no?, de com tenim sensors, com tenim dades, com generem la governança de les dades, com ho comencem a generar valor amb aquestes dades i les guardem, i a partir d'aquí doncs, també ens sortia la pregunta, no?, de, ostres, com ens trobem, no?, des del punt de vista empresarial i dels sectors que representeu, no?, de la integració de dades de sistemes antics que fa temps que teniu i esteu optimitzant i esteu preveient, predient coses amb els nous sistemes, els nous models d'intel·ligència artificial, no? Perquè doncs, també amb el sector PIME deia, ostres, si faig això ara, d'aquí 5 anys continuarà sent, o tot el que vaig fer fa 10 anys continua sent vàlid? Com ho veieu des d'aquest punt de vista? Nosaltres, al final, no és una discrepància, és a dir, nosaltres estem molt d'acord, jo penso que entenem que hi ha d'haver una estratègia, perquè si no tampoc no pots anar fent pals de cec i no saber on vas, no? Però sí que és veritat que el que intentem és estar oberts a que el propi camí ens faci obrir en aquesta estratègia, perquè al final és una cosa tan incerta, no?, quines possibilitats tindrem i quines seran més exitoses i quines no, que tampoc al final ens restringim molt si des del dia 1 pretenem visualitzar-ho tot, no? I per tant, nosaltres som molt fans del concepte aquest com dels experiments. Llavors, clar, efectes d'experiments, al final, qualsevol cosa tu pots exportar amb un CSV i veure si t'és útil o no t'és útil, que després està clar que quan escales, no? És a dir, una cosa és fer un experiment de veure si jo exporto un llistat de consum de productes químics a la depuradora i veig a veure si puc identificar patrons en base a la climatologia i no sé què, però clar, per això automatitzar-ho i fer-ho en real, doncs entenc que hi ha d'haver més consideracions com dir, escolta, estic aquí, estic obrint una porta perquè aquestes dades siguin accessibles des de fora, que potser abans no hi era, no? Doncs a nivell de ciberseguretat, llavors aquí s'ha de vigilar. Nosaltres tenim, entre cometes, tirem una mica del fil aquests experiments, fer-ho amb eines que ja tenim a casa. És a dir, no obrir les portes de bat a bat, sinó dir això, ja tenim Google Drive. Google Drive ja té Gemini, ja té Notebook LM, no? Anem a veure aquí què podem fer amb això, tal. Ja tenim Dynamics Business Central, ja hi ha Copilot aquí, anem a veure què podem fer amb això. Que després, evidentment, arribarà un moment que dius, bueno, ara ja si vull escalar-ho i fer un data pool de tot, clar, això hi haurà una consideració més més que de governança, que també, però en el nostre cas també de ciberseguretat, perquè al final tu estàs obrint un procés industrial a que te l'accionin, o sigui, estàs connectant tu amb l'exterior, per tant, és un tema delicat. Sí, yo creo que es importante desde el punto de vista de AIESA, lo que hacemos nosotros los clientes, pues ayudamos a las pymes, ¿no?, en un modelo híbrido, ¿no? Es decir, vamos a, lo que tú comentabas, ¿no? Google, vamos a ir a la nube para poder poner ese caso de uso, saber cómo podemos recoger los datos que ya tienes en un sistema antiguo, ponerlos a disponibilidad de toda la compañía. Lógicamente, todo eso añadiendo capas de ciberseguridad, porque es importante todos los datos que manejamos y las personas que van a manejar esos datos dentro de un marco de gobernanza, ¿no?, que les permitirá también a las pymes tener esa trazabilidad, tener también esa seguridad, ¿no?, de unas pautas marcadas internamente para poder en ese sentido poder utilizar esos datos, ¿no? Con lo cual, yo lo que comentaba, Gemma, yo partiría sobre
para poder incorporar el mundo, digamos, más antiguo en el mundo nuevo, pues hacer una infraestructura o ayudarnos con el mundo cloud y el mundo de la nube para poder pues, dimensionar y poder escalar después pues, a posteriori, ¿no? Estas nuevas necesidades o todos esos datos que va a generar la PyME, pues poderlos tenerlos a disposición de una manera ágil y escalable en ese sentido. Bueno, aquí m'agradaria, abans de parlar sobre la pregunta, Gemma, la rèplica que et vull fer, Pau, és nosaltres quan parlem d'estratègia sí que sé que la marquem, però no és una estratègia robusta. No és dir, escolta, estic lligat d'aquí als 5 anys. Òbviament fem una anàlisi de l'Estat, marquem una estratègia, un roadmap, si li vols dir, i a partir d'aquí comencem el camí. Òbviament, aquesta estratègia podríem debatre, ja en altres fòrums hem debatut, si realment aquesta estratègia cada quan s'hauria de revisar. Amb l'avanç que hi ha de tecnologia haurem de ser capaços de revisar-la molt constantment, però això ens ha de permetre, no ens ha de treure el focus de dir, escolta, volem evolucionar a aquest punt, òbviament. I responent a la teva pregunta, Gemma, m'ha agradat molt que has fet focus a la part de dir, escolta, estem parlant ara molt d'IA generativa, òbviament, però sí que és cert que la IA més clàssica fa temps que hi ha un camí molt fet, que ens podem treure molt de partit d'aquest tipus de tecnologia, d'aplicació tecnològica de la IA, i sí que és cert que a nivell PyME veiem molts processos millorats amb l'aplicació d'aquest tipus de solucions, des de predictius, des de sistemes que automatitzen certs processos operatius, i aquí sí que és cert que la PyME té un gran punt d'aplicació d'aquest tipus de solucions. I llavors, responent també a l'altra pregunta que comentaves sobre quan tenim sistemes legacy que ens venen heredats d'una situació tecnològica més antiga, aquí hem de buscar la forma de com ingestar aquesta informació a la IA d'una forma estructurada i pensada. Per què? Perquè sabem tots que el que li estem donant a la IA serà la qualitat, o sigui, dependrà de la qualitat de la sortida. Llavors, òbviament, no podem ficar un sistema que ha estat fet als anys 80. Jo he vist empreses amb AS400 que volen implantar la IA i, òbviament, a nivell PyME hi ha moltes empreses que tenen AS400, en aquest cas, per exemple, i volen implantar la IA. Sí, ok, si tenim diversos punts de sistemes, hem de trobar la forma de com homogeneitzar-los, estandarditzar-los i a partir d'aquí ja donar-li aquesta porta d'entrada de la dada dintre la IA. I sí que és cert que, òbviament, aquí ens estem apoyant molt ara mateix en data lake semàntics, que ens dona aquesta part de traçabilitat, aquesta part d'informació, context de la dada, que òbviament això li serveix molt a la IA per donar una millor qualitat de resposta. I aquí és un punt on ens fixem molt en muntar i estructurar aquests data lakes semàntics per aconseguir després ja nutrir la IA i definir els casos d'ús i aixecar-los i implantar-los d'una forma estructurada. I aquí és on em referia a això, en temes d'estratègia. Fer-ho pensant, perquè si hi ha iniciatives que diuen, escolta, vull aplicar la IA en aquest punt, o en aquest procés, o en aquest cas d'ús, però quan tires enrere és quan fixem l'estratègia, en dir, escolta, anem a fer-ho d'una forma orquestrada, ordenada i amb sentit. I sobretot, i deixa'm afegir, estic completament d'acord perquè a més que no se'ns descontroli, és a dir, clar, el que tampoc entenc, i nosaltres és un tema que hi ha hagut a la conversa interna, és dir, que no ens passi que hi hagi una decisió, hi hagi un escenari, una situació, i que la resposta per què s'ha fet allò sigui és que li hem demanat aquí o li hem posat aquesta dada allà i al final l'empresa la governem els equips. Llavors, això de tenir caixes negres i que sigui com una mica una sorpresa tampoc pot passar. Entenc que en aquest aspecte, més que una estratègia de que tinguis un llibre escrit de la primera a l'última pàgina, també és dir quin límit posaré jo, de dir no anem a fer que cada departament i que cada persona tingui aquí el seu bolet i la seva caixa negra, perquè si no aquí tindrem coses que serà cada dia una sorpresa. Primer, jo crec que això també és molt favorable. O sigui, el tenir empreses grans amb un tamany petit, podríem dir, com dèiem abans, òbviament aquí ens hem d'apoyar en que tenim equips més reduïts a nivell de persones, la comunicació pot ser més fluida. A empreses grans és una altra història perquè depèn com ja està molt departamentat tot i la comunicació potser no és tan fluida o no podem ficar en comú totes les iniciatives. Però a nivell PyME jo crec que podem trobar el punt d'unió de moltes visions diferents de l'empresa i a partir d'aquí ja començar a construir amb aquesta visió global, com deies tu ara, Pau. En Jordi ja ho ha dit a la presentació de l'inici, en el món de l'aigua tenim moltes dades i moltes variables. I el tractament conjunt de dades i tantes variables, la intel·ligència artificial ens ha caigut perfecte per poder tractar. O sigui, treballem amb models fins ara, models físics, doncs ara combinem models físics i models de dades. I les dues eines conjuntes ens permeten integrar tota aquesta variabilitat d'informació que tenim, perquè, el que dèieu, dades de fa molts anys, dades molt diverses, diferents característiques, però en tenim molta. Llavors això ens ofereix una eina molt potent. I només volia posar una cosa sobre la taula. Quan parlem de pimes i parlem de grans empreses,
Clar, jo estic pensant com a l'hora d'oferir solucions per tractament de dades. O sigui, jo crec que la IA el que fa és que posa al mateix nivell les pimes i les grans empreses. O sigui, ara les pimes o les petites empreses tenen una gran oportunitat de poder competir amb les grans empreses perquè estan desenvolupant i desenvolupen solucions d'intel·ligència artificial molt enfocades i que donen una resposta molt bona. I crec que això, que la IA ha arribat per ajudar-los a posar tots al mateix nivell i a competir tots al mateix nivell a l'hora d'oferir solucions. I això, insisteixo, i perdoneu que em faig pesat, però és que per nosaltres això ha estat la gran sorpresa. És a dir, nosaltres ens pensàvem que això aniria molt orientat a digerir dades, que també, però al final coses que els que heu d'aquí treballat amb grans empreses us sonaran, el típic programa d'avaluacions a superiors als companys i a inferiors. El típic programa de fas una foto al tíquet dels comercials que van de ruta i al final de mes et fa un Excel. Això són solucions que són molt cares i que les pimes no tenen. Llavors, al final les pimes tenen el sobre amb els tíquets i tenen l'avaluació d'ens asseiem i comentem i al final que tu en 5 minuts puguis anar amb un sistema i li expliquis una mica el concepte i implementis una solució senzilla, tampoc tens tants corner cases com pot tenir una multinacional. Llavors, al final estic completament d'acord que acabes cobrint molt ràpidament aquest esglaó. Sí, potser ara, aprofitant el fil que comentàveu, de passar de parlar més de pimes o de grans empreses o startups o ecosistema, potser parlem ara des del punt de vista, vosaltres sou una empresa que també esteu dins d'un clúster, cadascun dels clústers impulsors de la jornada d'avui. Potser sí que m'agradaria que exposéssiu, que ho extrapoléssiu des del punt de vista potser més de sector, per exemple, des del sector del packaging, des del clúster del packaging, com veu el sector, independentment del tamany de l'empresa o de la maduresa tecnològica, com veu una mica tot el que és l'avantatge competitiva que pot ser la intel·ligència artificial. Jo explicaré una anècdota. Jo diria que era el juny-juliol de 2020, vam tenir una visita d'uns proveïdors, puc dir el nom perquè no és secret, és Solenis, proveïdors de productes químics, i van venir uns americans. Els nostres interlocutors són catalans i van venir uns americans, parlàvem en anglès i van dir que ens volien presentar una solució perquè havien comprat aquella empresa i allà van dir la paraula intel·ligència artificial generativa. I era pre-ChatGPT. I jo vaig sortir d'aquella reunió i vaig tenir una profunda sensació que allò era molt estrambòtic. O sigui, jo no vaig entendre res, dic, escolta, i al final, i això era pre-ChatGPT, per tant vol dir, i ells aquí el que van veure claríssim és dir, som indústries de procés. O sigui, per fer una bicicleta necessites 2 rodes, un manillar i 2 pedals, però al final per fer paper, per fer cartró, depèn de la temperatura de l'aigua, depèn de que fa servir matèria prima reciclada, heterogènia, per tant, al final tu tens un procés que de sobte se't desvia i no és evident perquè allò s'està desviant i tampoc és evident què has de fer per solucionar-ho. Llavors, cobrir aquest gap entre el que et diuen els sensors i què has de fer tu, això és un cas que jo penso que és bastant revolucionari perquè ens escurça molt els temps de formació, ens evita molt que has pres la decisió incorrecta com a humà, perquè potser no has fet una lectura del tot acurada de la situació i això crec que és tan paradigmàtica la solució que fins i tot jo vaig sentir que algú ens ho va oferir com a producte implementable abans de ChatGPT i jo en aquell moment no en tenia res, però després vaig veure que allò tenia bastanta lògica. Fantàstic. I Bruno, des de la banda més del clúster d'eficiència energètica, com veieu que la implantació de la IAT, quin rol tindrà amb tot el tema que es parla avui de la transició energética y de la eficiencia? Sí, nosotros desde la parte de la división de ingeniería de IES lo que vemos es que la IA es un acelerador en esa transición energética, creando unas redes, yo creo que más inteligentes y que sobre todo van a ayudar a las empresas con una combinación de diferentes energías, ayudará a reducir esa huella de carbono, ¿no? Sí que estamos viendo que esas redes inteligentes van a permitir, sobre todo, tener predicciones en la parte de operaciones, en la parte de generación y en la parte de mantenimiento, ¿no? En la parte de mantenimiento, lógicamente, mantenimientos predictivos para que sea una red mucho más eficiente,
eficiente en ese sentido. En la parte de operaciones, pues lo que sería pues todo lo que son pues proyectos de mejora de la red, en ese sentido pues también ayudará mucho a que esos proyectos pues se realicen mucho más seguros, se realicen mucho más ágiles. Y en la parte pues también de generación, pues la combinación de diferentes energías renovables dentro de lo que es el ecosistema de proveedores energéticos. Todo eso en beneficio de las pymes y de las empresas, porque las pymes y las empresas podrán tener una variedad de soluciones energéticas que podrán adaptar en el momento y en el tiempo de la producción, ¿no? En ese sentido. Con lo cual creemos que la IA va a ser un acelerador para llegar a esa eficiencia energética y a reducir la huella de carbono en ese sentido. Sí, sí, bueno, aquí es eficiencia de procesos y de energía, ¿no? De ambos. Los procesos necesitan energía, con lo cual si ya desde la base de producción o de generación podemos ayudar a que sea más eficiente, pues yo creo que también repercutirá, lógicamente, en el coste que tienen las pymes, ¿no? En esa parte que es importante, ¿no? Para producir sus productos. Perdón. Aquí és important, Albert, en aquest cas, des del clúster digital, no? Per exemple, també la Joana, la presidenta, a la benvinguda, doncs, comentava, no? Que la tecnologia treballa amb solucions, però alhora també doncs, que qui pren les decisions al final, no? Són les persones. No? En aquest cas, des del punt de vista més del sector digital, no? Que doncs, treballa amb una mica amb aquelles visions i avançant-se una mica amb el que vindrà a nivell tecnològic, com ho veieu a nivell de com està avançant-se i posicionant-se en l'àmbit d'intel·ligència artificial en el sector digital, en aquest cas el més proper català? Està clar que jo crec que la implantació de la IA és una realitat, òbviament, no és un objectiu, jo crec. Jo crec que la IA és un habilitador del negoci. L'objectiu no és mai implantar la IA, sinó l'objectiu és dir, escolta, jo vull millorar aquest procés, vull millorar aquest punt de dolor que tinc i m'apoyo i amb l'habilitació de la IA puc arribar a aquest punt. No? I la IA ens permetrà ser molt més competitius, com deies tu abans, Esther, i òbviament aquesta implantació de la IA ha de ser el camí, però no ha de ser l'objectiu. I amb això què vull dir? Que, òbviament, jo crec que és extrapolable a qualsevol altre clúster. A nivell digital, òbviament, fiquem molt el focus en com fer que a nivell digital siguin molt més rentables i molt més eficients, però crec que a nivell també el tema d'aigua, el tema de qualsevol altre lloc on podem aplicar la IA, és el que ens hem de fixar en l'habilitació de la IA a través de millorar l'eficiència energètica, millorar l'eficiència dels processos, l'assignació de recursos, millorar també quan anticipar-nos a desviacions dels processos a través de la captació de dades. Ja que òbviament això es pot extrapolar tant a nivell tecnològic, a nivell digital dels sistemes, escoltar els sistemes i veure per on estan anant i com estan operant els sistemes, a nivell també d'altres clústers, doncs també fer que el negoci fiqui al focus. I sempre la decisió ha de ser estratègica de negoci i és la persona que està liderant aquell àrea de negoci, junt amb l'equip, que ha de marcar l'objectiu de l'aplicació de la IA. I aquí sí que és cert que ens hem de fixar molt que la IA ha de ser l'habilitador que tenim a nivell tecnològic ara mateix per fer que tot sigui molt més eficient i per aconseguir ser competitius. Jo crec que tots coincidim en que a nivell clúster digital i a nivell d'altres clústers, la persona o empresa que no apliqui la IA en els seus processos en els següents mesos i si tenim una pròrroga anyets, estarà desposicionada a nivell mercat, òbviament. I en aquest cas, des de l'àmbit de l'aigua, del clúster de l'aigua, Esther, com ho veieu a nivell més sectorial? No puc estar més d'acord amb això. O sigui, el que no implementi IA queda fora. I els que la implementin i els que ja la tenen estan marcant el ritme. Si el sector de l'aigua, penseu que és dels sectors, jo crec, més innovadors que hi ha a Catalunya, però és que des de sempre. Perquè és que passi el que passi, tot acaba repercutint a l'aigua. Quan fem servir nous plàstics, doncs acaben anant a parar a l'aigua. Fem servir cassissals a les carreteres, va cap a l'aigua. Tot acaba anant a parar a l'aigua i nosaltres necessitem que quan obrim l'aixeta aquella aigua surti perfecta. Llavors, o hi ha innovació, o hi ha gestió de dades i de la informació, o ens morim. I a més hi ha molta regulació. O sigui, una regulació cada vegada creixent i que canvia cada 2 per 3. Llavors és o adaptar-nos, o innovar, o acabem rebent tots. O sigui, no és que rep el sector, sinó que repercuteix a tots. Llavors, la innovació és necessària i la IA és una eina que serà un gran motor. De fet, jo crec que és un dels sectors que ja s'està avançant molt, s'està implementant molt, s'hi està treballant molt. Ja estan passant molts operadors de passar de la fase reactiva a la fase proactiva, que és la clau, és el que ens ofereix la IA, poder-nos anticipar, poder predir, poder treballar en aquest sentit.
veiem, no? Desastres naturals, etc. Tot això, la IA aquí ens ve a ajudar. Molt bé, doncs comentàveu, no, que la IA és una tecnologia habilitadora, no, que permet unir molts esforços i posicionar-se i ser més competitius i més eficients. No? En aquest cas, i també aprofitant que avui doncs, els 4 clústers promouen la jornada, creieu que es podria fer més accions interclústers o com fer, no, les fortaleses o l'àmbit de domini d'un sector, com comentaves, per exemple, del sector de l'aigua, amb el sector digital, amb el sector de l'energia, amb el sector del packaging, com entre clústers o entre sectors creieu que podríem accelerar més encara l'adopció de la IA o altres tecnologies doncs, que estan aquí o estan per vindre? Bé, és que això d'avui és un gran exemple, no? De fet, i jo penso que en realitat la gran majoria del que estem parlant, no? És a dir, agafar dades del meu procés, que pot ser d'una naturalesa molt diferent al de l'aigua o el de... Però al final és un procés, i jo tinc unes dades sobre un procés que fent abstraccions puc identificar doncs, uns patrons que potser amb les eines matemàtiques tradicionals o amb l'ull humà doncs, no els identificava. Més enllà d'això, el que dèiem és que la capacitat aquesta de generar software amb tanta agilitat i amb tan poca infraestructura segurament és molt compartida. És a dir, que nosaltres tinguem algú aquí potser ha sentit, ostres, sí, de les fotos dels tíquets dels comercials i l'Excel a final de mes. Bé, doncs és que això, aneu a AI Studio, li expliqueu que voleu aquesta solució i és bastant accessible. Llavors, tampoc no ens genera un agravi comparatiu. És a dir, no crec que nosaltres perdem competitivitat perquè, i aquest és una mica l'esperit dels clústers en general, no? Però inclús entre clústers. És a dir, que si tots els que estem aquí, si algú té una gran idea, doncs, ostres, jo he fet una utilitat, he fet aquesta aplicació, o ho he posat des d'aquest angle, no? Jo penso que és molt compartible perquè al final són coses molt conceptuals i molt poc específiques del nostre negoci. Sí, jo afegiria coses aquí. Sí que és cert que aquí jo crec que una iniciativa com la d'avui és superpotent, perquè crec que quedar-nos les experiències i coneixements que ens aporta aquest tipus de tecnologia, que està en una etapa de coneixement per tothom. O sigui, estem tots entrant-hi a fer experiències, entendre què fa i què no fa la IA, com podem arribar a certs punts. Crec que entre clústers tenim particularitats, però també tenim reptes compartits i trobar llocs i fòrums on puguem compartir iniciatives, compartir reptes, inquietuds també. Crec que és un punt de partida molt important. Sí que és cert que, òbviament, seguint el que deies tu, Pau, dius, ostres, em pot desposicionar perquè estic compartint coses que he après a casa meva amb altra gent, òbviament, però això ens faria com a entorn o ecosistema molt més petits. Crec que compartir aquest tipus d'experiències ens farà a tots millors i ens farà poder avançar molt millor. Mai crec que sigui mala idea compartir idees i experiències i inquietuds, perquè segurament el que jo he pogut aprendre, el Bruno potser també té altres coses que també em podia ajudar més, el Pau també, l'Ester, i en llocs on estarem avui aquests 2 dies compartint punts de vista, formes de fer, formes d'entendre, és superpotent. I crec que en entorn català també tenim un teixit industrial, teixit de PIME molt potent, que crec que nutrir-nos d'aquestes aprenentatges ha de ser molt potent per tots. Llavors, jo crec que hem de fomentar aquest tipus de comunicació, aquest tipus de col·laboració, perquè si no ens quedem enrere tots. I veiem altres països que estan fent molt potents perquè fomenten molt el flux d'informació entre empreses, democratitzen molt aquest tipus de tecnologies, que fa que si no ho fem nosaltres ens quedem enrere a nivell competitiu, no entre nosaltres, sinó també amb altres actors internacionals, que també és un punt on crec que hem de ficar foc. Molt bé. I llavors, doncs, Esther, volies... No dir res més. Molt bé, llavors, doncs, tornant una mica, Pau, al sector més del packaging, i ara parlàvem també de compartir, no? A vegades, doncs, la intel·ligència artificial o les dades també homogeneitzen molts processos, moltes eficiències, però d'altra banda, com a sector o com a packaging, no? A vegades, què pesa més a dia d'avui, la reducció de costos o la diferenciació extrema de producte? És que jo penso que això, és a dir, en el cas concret de l'intel·ligència artificial, ens aplica totes dues coses, i us puc donar un parell d'exemples. El tema de l'eficiència i la reducció de costos crec que és evident, ja tots sabem de què va, no? Vull dir, al final tenim dades de consums, de processos tal, les creuem amb altres dades i intentem veure si jo en aquell moment hagués pogut fer servir menys d'allò i arribar allà mateix. Inclús amb l'energia ho estem fent, És a dir, si jo un dia he fet aquesta qualitat de paper amb un mix energètic que em donava menys temperatura, per què avui estic amb temperatura alta, no?
Però fins i tot en tema de diferenciació. Nosaltres teníem, el Departament Comercial feia una iniciativa que era molt xula, que era alguns clients, però ho fèiem amb clients molt grans perquè és que era un engorro fer-ho, perquè s'havia de fer mà, tenia una plantilla de PowerPoint. A final de cada any, com posàvem un diploma respecte al benchmark de bases de dades estàndard d'emissions de CO2 i el nostre CO2 auditat, quin és l'estalvi de CO2 que el client havia generat gràcies a utilitzar la nostra matèria prima i no la de l'altra. Però clar, això havies d'entrar a les dades. Llavors, això ho fèiem amb el top 5 clients i para de comptar, perquè si no és que allò era una pèrdua de temps. Doncs amb la intel·ligència artificial li pots dir, mira, el factor és aquest, no? I jo et penjaré un CSV de ventes i tu em fas pels PDFs. I aquesta utilitat és molt... Vull dir, no hem contractat cap programador per fer això. Al final, el codi aquest jo no sé què fa, funciona, és una mica caixa negra, però ens permet... I això és comercial. Després parlarem de l'esbiaixament i de... Però en aquest cas, vull dir, entenc que tampoc pot no cessar l'esbiaixament que hi pugui haver, perquè al final hem agafat uns quants i hem validat i el factor segueix estant allà, no? Vull dir, no se'ns han anat les emissions de CO2 a fora. Llavors, això el que ens permet és una eina comercial que era molt xula però que tenia una fricció de construir-la i desplegar-la, posar-la a l'abast de tothom i, per tant, potenciar aquesta diferenciació. Per tant, jo penso que les dues coses és aplicable. I ara, Pau, també comentaves temes de la descarbonització del CO2, en aquest cas des del CEC, des de la part més d'eficiència energètica i demés. Com veieu en aquest cas l'aplicació de la IA en aquest àmbit? Bueno, nosotros lo que comentaba antes, ¿no? Creemos que es un acelerador y entonces va a ayudar mucho en encontrar, ¿no?, dentro de los procesos, a través de lo que comentaba también Esther, pues la sensorización, donde tengo de alguna manera pues, deficiencias en la producción, donde tengo pérdidas, y eso ayuda sobre todo pues, de alguna manera pues, a generar y a eficientar toda la parte energética, ¿no? Creemos que, lógicamente, la IA ayudará mucho en ese desarrollo de un modelo de redes inteligentes, pero también no hay que olvidar que al final yo creo que es importante, que lo hemos comentado, el factor humano tiene que ser el último que tiene un poco la decisión, ¿no? No por ser una herramienta de alguna manera de uso tan fácil y que genera pues, rápidamente una serie de beneficios, dejarlo todo la IA, ¿no? Creemos que también, sobre todo pues, en los entornos críticos, como puede ser la energía, que comentabas en nuestra parte, yo creo que el factor humano y la decisión humana es la última, ¿no?, que se tiene que tomar y nunca dejar a la parte de IA, ¿no?, el poder dar toda la solución, incluso pues, decidir. Creo que no llegaremos a ese momento, pero bueno, tenemos que tener un marco regulador de datos y de uso ético de la IA para que, lógicamente, en el entorno energético pues, todos tengamos garantía de producción pues, en cualquier momento y no nos quedemos sin, a lo mejor, pues, una decisión errónea de la IA que produzca, pues, lógicamente, una repercusión importante en ese sentido. Molt bé, Bruno, comentaves ara també tot l'àmbit de regulació, i l'Ester també ho comentava, que, per exemple, en els temes de l'aigua hi ha una alta regulació, però tot i així, per exemple, Ester, a nivell d'escalar tots els temes d'intel·ligència artificial, tot i la regulació que hi pugui haver de base, hi veieu opcions, hi veieu nous models d'innovació? Sí, bueno, jo quan parlava de regulació em referia a l'aigua, no a l'aplicació de la IA, Sí, el sector de l'aigua, que com a tal és molt regulat. Molt regulat, sí, tenim... A partir d'aquí, com podeu innovar introduint intel·ligència artificial? Què us deixen? Serà una eina clau per poder assolir, per poder gestionar. Fa gràcia perquè és una paraula que intentem evitar moltes vegades, que és el de la caixa negra. Quan parles de la intel·ligència artificial i surt la caixa negra, dius tu. Però clar, nosaltres admetem una caixa negra amb un diploma que donem a un client com a eina de màrqueting. Amb l'mix energètic no podem tenir una caixa negra. Clar, hem de vigilar molt, perquè aquest és un dels principals problemes que té i un dels principals detractors quan parlem de caixes negres. No és aquelles paraules que jo crec que aviat intentaran treure-les perquè queda lleig dir-les. Sí, millor que sigui parlar d'aquesta caixa negra més que parlar de la IA explicable, del xai, d'aquella transparència de l'algorítmica, de què fem amb les dades que entren, què passa dins amb l'algorítmica o els models que hi hagi al darrere i què en surt i quins són els beneficis o les solucions que porta aquesta IA i que de cara a l'usuari final, als clients, a l'oferta, a la demanda, a les empreses, sigui xai, sigui explicable i sigui transparent. En aquests aspectes, per exemple, des de les vostres empreses també esteu treballant
treballant amb aquesta transparència de la intel·ligència artificial, de les dades, de l'ús que en feu, de l'ètica? A nosaltres, si ens permets, Gemma, molts clients ens estan demanant aquest tipus de solucions. Seguint el que deies tu, Esther, parlar d'ella com a caixa negra, jo crec que ens costa a molta gent entendre què passa dintre, però ens hem de ficar a entendre què passa dintre. Aquesta explicabilitat de la IA ens permet entendre i avaluar si realment la IA està fent coses bones, entenem-me com a bones a nivell procés de decisió. Si estan fent coses bones o realment estem donant-li poder a la IA que no té sentit. Llavors aquí sí que és cert que nosaltres cada cop fiquem més sistemes de governança, d'explicabilitat, de traçabilitat sobre les dades per aconseguir que a l'hora de veure el complement normatiu, seguint el que deies abans, Gemma, també el complement normatiu estigui complet també en aquest cas. I l'explicabilitat de la IA ens permet tenir aquesta visió, aquesta orquestació global per entendre si realment estem aplicant la IA d'una forma sensata o hem de revisar algun dels processos. Molt bé, llavors ja per anar acabant una mica, tornant a l'inici de la pregunta que tenia aquesta taula rodona, que és com poden les empreses abordar els reptes en implantar la intel·ligència artificial. Us llanço un últim minut per cadascun, més o menys, de dir, ostres, si haguéssim de donar unes pautes o uns consells o un missatge clau a les empreses que encara no s'han llançat a implementar intel·ligència artificial o en altres nous processos basats en la intel·ligència artificial aquest 2026, què els hi diríeu? Nosaltres, jo penso que la recepta que humilment ens ha funcionat és anar a coses molt petites i molt verticals. Crec que la paraula és verticals. És a dir, jo aquí tinc un problema que en un altre moment l'hagués resolt d'una altra manera, aquí crec que el puc resoldre amb això, i fer servir aquests experiments, aquestes coses tan acotades per, com a empresa, guanyar coneixement de què ens preocupa, què no ens preocupa, què és un problema, què no ho és, i aleshores això ens dona una certa base per després començar pensant en una cosa més integrada. Però nosaltres, si no, és com molt inabarcable i no saps ben bé com enfrontar-ho. En canvi, dius, mira, tinc 1, 2, 3 utilitats completament independents. Amb això, t'has familiaritzat amb l'eina, han aparegut dubtes, han aparegut situacions que no teníem previstes i això ens dona una certa comprensió de l'estat de l'art també a nivell nostre, com ens impacta l'estat de l'art per poder fer un plantejament més global. Sí, yo también. Yo creo que las empresas, para que se puedan lanzar, lo más sencillo es que busquen un caso de uso dentro de sus procesos, como comentaba, que sea simple o de alguna manera que sea ágil para implementarlo. Y al final yo creo que la IA deja de ser una moda tecnològica a ser una herramienta de transformación. Exacte, jo crec que també estic molt d'acord amb el que diu el Bruno. La IA ha de ser un habilitador, una eina per aconseguir ser molt millors i més competitius. I sí que és cert que jo el que proposaria o el que diria o el que intento transmetre als clients és, ostres, comencem el camí junts, comencem-ho, definirem casos d'ús, veurem com comencem, definim quin és el quick wins, veure com amb un menor esforç podem veure un retorn evident del que està portant la IA. Això ens permet entrar molt millor i que la resistència a l'aplicació de la IA sigui menor. I aquí sí que és cert que nosaltres, amb els clients amb els que seiem, treballem i col·laborem, hi ha de tot tipus, de totes formes, i amb unes iniciatives, amb altres necessitats, i aquí el que busquem és dir, escolta, què fa falta per començar a implantar-la? Des d'Orange tenim la sort i la virtut de poder tenir molts col·laboradors i a poder portar moltes solucions tecnològiques. A part de la IA també fiquem tema d'infraestructura, fiquem sensors IoT quan fa falta, llavors podem caminar junt amb el client a l'hora de portar una solució end-to-end. I aquí sí que és cert que jo el que els diria a la gent de pimes i empreses industrials, dir, escolta, anem a caminar junts, anem a veure què fa falta, el que tinguem ho aprofitarem, el que ens faci falta ho ficarem i aquí començarem a implantar la IA d'una forma organitzada i amb una visió clara de que el negoci ha d'evolucionar amb l'ajuda de la IA. No sé, em costa donar consells, però està clar que tothom haurà d'acabar implementant la IA. Més tard o més d'hora, no hi ha dubte. Igual que tothom té internet i té pàgina web, tothom acabarà fent-la servir. Els que vagin primer es marcaran el ritme i ja ho estan fent, i els que tardin més pot ser que es quedin pel camí. Llavors, és qüestió de temps tot plegat, però hi serà sí o sí.
Molt bé, doncs, per anar tancant, dèiem la IA com a eina habilitadora, transformació, eficiència, innovació, i per nosaltres doncs, agrair molt a l'Ester, representant d'Anfos 21, l'Albert, representant de Mas Orange, Bruno, representant d'Allesa, i Pau, representant de l'ECPAC, que ens han permès tenir aquest debat de com implementar la intel·ligència artificial en aquest congrés. Moltes gràcies.